millor, perquè l'avió anterior ha sortit una hora tard i aterrava a l'hora que t'obria les portes. Menys mal que no hem hagut de canviar de terminal. I hem aconseguit! Havíem de fer una connexió per venir a Singapur, de Kota-Baru, Kuala Lumpur, i de Kuala Lumpur agafàvem una altra fins a Singapur. Obria portes just quan aterràvem perquè el vol del primer ha anat una hora tard. Hem arribat a Singapur, també per agafar el metro, drama, perquè no sabíem què havíem de fer. Pugem a l'habitació, comencem a desfer la motxilla per tenir pijama i aquestes coses, i jo, de cop i volta, el llit està mullat. Què ha passat, Maria Antònia? He deixat su botell obert. I ha caigut tot. I ara tenim aquí el Merilon de Singapur aquí dintre. Mireu. Tio, ponen això. Problema solucionat. Bueno, segur que demà serà un dia millor. No pot anar pitjor. Bona nit. Bon dia des de Singapur. Avui serà un bon dia. Millor que ahir, segur. Com se surt del metro? Pues amb una targeta de crèdit normal. Tu la poses aquí i ja està, i ja has pagat. Ja l'entra igual. Sortida, Aquí. Vinga, va, anem al Little India avui. Aquí les voreres serveixen com a extensió de les botigues. Has de passar pel mig. El que realment és la vorera. És el Dia Nacional de Singapur, no sabem quin dia és. Hi ha molts edificis amb tot de banderetes. Estan mortes. Mira-les. Ara estem anant camí de la mesquita, al barri àrab. Ja hem arribat aquí a la mesquita. Hem arribat i havien tancat pels visitants i no hem pogut entrar. Operació non-spicy. És una mica missió impossible, Vinga, vamos allà. Tot preparat. És que ara ho faré malament perquè... No passeu riure que si no... La panívia. Otra oportunidad. Todo bien. Estem al temple budista que hi ha a Chinatown, que en realitat és el que té com els colors més vius de tots els temples. I està guai, el que passa que el terra, com que vas descalç, no sé que vaig a mitjons, però crema, a la calor que fa. Hem arribat al temple de la relíquia de la dent de Buda, i a Chinatown. És un temple superguai, la veritat. Serà un cop que vinc i em segueix encantant. La part surprise del temple. El jardí que té a dalt, amb la pagoda aquesta. Després farem voltes. El jardí està a la 5ª planta del temple, o sigui, al terrat. La veritat és que mola, perquè si no ho saps, és com superimpressionant trobar-te tot això a una 5ª planta, amb la pagoda aquí al mig, i llavors si mires amunt es veuen edificis. A veure si des d'aquí es veien, aquí. Allà darrere.
Hi ha un edifici. Botquay hem arribat. Just darrere del nostre hostel. Tot ple de baretos per guiris. Ja estem a Marina Bay. La multitud d'edificis aquí darrere. I allà darrere està el jardí. Un centre comercial, això és l'hotel aquell, això és un museu, la Nòria... Bueno, aquí està, el Verilon, o Merilon, o digue-li lleó amb escames. Tema Gardens by the Bay. I estem aquí esperant que comenci l'espectacle de llums, que comença en 20 minutets. Hola. Està pleníssim de gent. Fins i tot hi ha gent entremig dels arbres, allà asseguda, que no sé què es pensen que veuran. Doncs acabem de sortir del Museu Nacional de Singapur, que està guai. Sí, està ben ambientat i t'explica una mica la història de Singapur i tal. I ara anem a dinar, a veure què trobem per aquí. Volem anar a Sentosa, que és una illa, hi ha platja, hi ha coses guais. I llavors pillarem un Grab per anar fins allà, que triga menys, i entre totes creiem que més o menys serà el mateix preu, perquè per entrar a la illa allà s'ha de pagar un tiquet diferent de tren i no sé què. Hem arribat a Sentosa. Per entrar hem hagut de pagar però hem hagut de pagar una entrada a la illa de diversiones, aquesta. I ara estem al Siloso Skywalk. I allà al fons hi ha un fort. I això, el Siloso Skywalk, és gratis. A veure, la illa, al final, vull dir, el que és, o el que sembla que hagi dit d'aquesta illa, és una illa de diversió i entreteniment. Vull dir, aquí hi ha un colombi, aquí hi ha una tirolina, també hi ha parcs d'atraccions. La platja aquesta, que jo crec que l'han creat, no que existiria com a tal, perquè a més és militar. Bueno, aquí veieu aquesta meva construcció. Abans era un punt militar i ara s'ha convertit en això, suposo. Perquè també hi ha un mega camp de golf a l'altra banda de la illa. Ens hem banyat aquí a Sentosa i bueno, a veure, banyar-se amb aquests cargueros de fons, supermaco, una cosa fantàstica, no sé, de gent que té amb aquesta illa. Però com que res, així. És gran. Sense saber-ho, ho hem fet de puta mare. Hem vingut a la illa amb Grab perquè estàvem lluny
y porque era como complicado tenir transport públic, llevàvem una hora, entra una entrada a la illa i són $4 per persona, però per sortir és gratis, perquè ja estem a la illa i ja hem pagat l'entrada amb el cotxe. Attention all guests. O sigui que Please do gratis. not leave your belongings unattended. If you see any Bueno, última nit a Singapur i, bueno, avui superem de lujo. Què us voleu comprar? Marina Baixà. Què us voleu comprar? Mangut de souvenirs. De què? De Chanel? De Dior? Valenciaga. Total, estem anant a un food corner a sopar. Últim sopar a un food corner. L'últim. Plorem, perquè no existeix això a Europa. Això sí. I molt bo. Què anem a fer? Anem a pujar uns quants de temps. Hem comprat els tiquets ara i hem pogut venir. Vam venir el dia de l'espectacle de nit, però ja estava tot venut. Així que, a primera hora, per un bonita de sol, no hi ha cua. Ja estem a dalt. Fa fresqueta. S'està bé, perquè fa airet. Ja marxem cap a l'aeroport. I just s'ha posat a ploure quan marxava. Però bueno, abans de marxar anem a veure una última cosa a l'aeroport. La vida de mochilero a l'aeroport. És que sabeu què passa? Que ells marxen amb un vol abans que jo. A quina hora marxeu? A les 8 de la nit i jo quasi a la 1 de la matinada. Llavors jo estic aquí tan tranquil·la de moment i ella està aquí fent les seves coses i ara anirem a veure una última cosa. Són la meva motxilla. Lo nunca visto? Aquí anem! Ja hem arribat, Geo! Treu boira, això no ho sabíem. I el forat que té a baix, tela, Estem aquí al mig de l'agujero de l'infierno. A veure, crec que estic a baix. Hòstia, sí, estic a baix ja. Ué! A les 3 mallorquines ja han anat a buscar el seu vol, ja hem posat el control de passaport i tot. I clar, el meu vol surt quasi a la 1 de la matinada. Portava la maleta grossa que he de facturar i aquesta motxilla petita. He anat a la terminal que em tocava de l'Emirates, que és la terminal 1, i he vist que justament al meu vol podia fer un early check-in, que no ho havia fet mai. Deia que ho havia de fer a De Geuel, aquí. I he preguntat, m'han dit que sí i, joder, molt millor, perquè m'estava deixant l'esquena de carregar aquella motxilla plena i l'altra per davant. Així que ara estic per aquí, donaré una volteta, miraré tots els nivells i aniré a sopar. Us explico el tema del transport perquè no sé si ho he explicat abans. No ens havíem mirat la Singapore Tourist Pass o la SG Tourist Pass i no acabem d'entendre la diferència. La Singapore Tourist Pass, la carregues depenent d'un, 2, 3 dies amb viatges il·limitats i necessitat retornable, i l'altra crec que era només 3 dies i valia $29 de Singapur i la targeta no era retornable. Tu, amb la teva targeta de crèdit, si Visa o Mastercard, passes la targeta pel store, a l'entrada i al sortir, llavors et descompta la distància que tu has recorregut. I al final et surt més barat, perquè al final Singapur, més o menys, el que tu vés a veure està bastant a prop, o surt tot caminant, si vols a veure altres coses, doncs realment fas 1 o 2 viatges, no en fas 10 al dia. Aquesta manera d'anar pagant jo trobo que és molt millor, perquè tampoc gastes tant i només gastes el que utilitzes.
Mira, encara sort que he vingut en temps, perquè he vingut amb elles que marxaven abans, i perquè hi ha moltes coses a veure aquí. O sigui, a part de ser un centre comercial, té com moltes coses guais. Llavors, ho he vist de nit, ho he vist de dia.